Ella, la protectora d'animals, acusa la batllessa de proposar exterminar els moixos que viuen als carrers dels diferents barris del municipi. L'organització creu que la situació és insostenible, però que la solució no és matar-los. La vicepresidenta de la secció de moixos assegura que ja duu gastats més de 3.000 euros en les cures de més de 450 moixos i que l'Ajuntament els va prometre una subvenció fa 2 anys que no arriba mai. El conveni de col·laboració el tenen signat, però encara no han rebut ni un euro. Se cumplen el tiempo en que eso nos va a dar esta ayuda y evidentemente nosotros lo hemos gastado. Nosotros como una organización no podemos estar así, primero gastarlo durante el año y que después tenemos que esperar, como es ahora el tema, ya estamos 2 años y medio sin cobrar las ayudas que nos han prometido.